Bon dia, com estàs? Saps quin dia és avui, veritat? Ahir va ser dilluns. Així és que avui és dimarts. Dimarts, dia 2 de juny del 2020. Vos recorde que estem en el mes de juny i vos recorde que juny s'escriu en valencià així, però no es diu juni, es diu juny, perquè aquestes dues lletres juntes en valencià sonen com si fora una ñ. En valencià la lletra ñ no existeix i quan volem fer que soni com una ñ utilitzem aquestes dues lletres, la n i la y. Per això este mes no es diu juni, es diu juny, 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 en la ñ al final. Està clar, Espero no sentir mai, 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 mai a ningú dir-li al pobre mes de juny, juni. Prohibidíssim! I una vegada que vos he recordat això, perquè per a mi i per al mes de juny és molt important, anem a començar en Ciències de la Naturalesa. Avui en Ciències de la Naturalesa parlarem sobre els invents. Al principi de la unitat vau fer una llista amb 5 invents o màquines que pensàveu que eren importants per a vosaltres. Doncs en aquestes pàgines anem a parlar sobre invents. És la pàgina 102 i la pàgina 103 del llibre de Ciències de la Naturalesa. Una centena, 0 desenes i 2 unitats. Una centena, 0 desenes i 3 unitats. El títol és Quins invents? I ens explica que des de fa moltíssims anys, les persones hem inventat màquines i encara ho fem. I una de les coses més importants que es van inventar de la història, una de les primeres coses va ser la roda. Sí, la roda, que tu diràs, doncs vaig a tonteria, inventar una roda. Però clar, abans no existien les rodes i sense rodes no tenim un cotxe, no tenim una moto, ni una bicicleta, ni un patinet, ni res que porti rodes. Així és que era molt difícil transportar coses. Va ser un invent molt important que va canviar la vida de les persones. Mireu, a l'activitat 1 teniu altres invents que també van ser importants. Tenim màquines antigues de fa molts anys i màquines més modernes, més d'ara. Doncs bé, hem de fer-li una fleta unint la màquina antiga amb la que es correspon ara. Hi ha algunes ben antigues i altres que no ho són tant. Fixeu-se bé i si no sabeu alguna, segur que els vostres pares les coneixen o els vostres iaios. Ells us poden ajudar. Després tenim estos cotxes d'ací. Ordena aquests cotxes des del més antic fins al més modern, escrivint 1 en el més antic i 4 en el més modern. Anem a ordenar-los. D'estos d'ací heu de descobrir quin és el més antic. El de fa més anys i li posareu un 1. Després dels que vos queden, mirareu quin penseu que és el més antic i li posareu un 2. I dels que vos queden,
Al més antic li posareu un 3 i al més modern, que serà el més modern de tots, li posareu un 4. El més modern jo crec que serà un que siga elèctric, perquè ara estan inventant cotxes que són elèctrics i que no contaminen tant com els que porten gasolina. Fixeu-se en els dibuixos i a veure si els podeu ordenar ben ordenats. Després passarem a l'altra pàgina. En el número 3 ens diu observa i dibuixa la màquina que es va inventar per facilitar aquest treball. Fixeu-se bé, ho vaig arrimar molt per a que es vega bé. Si sabeu què està fent esta xica d'ací en aquest poal. Jo crec que està llavant roba i ho havia de fer a mà en un poal. O també hi havia gent que se n'anava al riu a llevar la roba o que se n'anava a un llavador que estava en el camp i tenien que caminar les dones molt de rato per arribar al llavador i allí llevaven la roba. Després posaven la roba dins d'un poal i es posaven el poal al cap i amb el seu poal o així agafat baix del braç se'n tornaven a casa amb la roba neta. Doncs bé, ara no necessitem anar al riu a llevar la roba ni a un llevador, perquè en casa tenim una màquina que fa eixe treball. Saps quina màquina és? Doncs és la que has de dibuixar així. Totes les cases tenen una màquina d'estes ara. Fa uns anys, prous anys, no hi havia esta màquina en cap casa. Fixa't, menys mal que es va inventar. Al 4 ens diu en equip, però clar, no podrà ser en equip perquè no estem en el col·le. Observeu les màquines de les imatges i digueu què passaria si no s'hagueren inventat. Què passaria si no hagueren inventat la nevera? Què passaria si no s'haguera inventat l'avió? Què passaria si no s'haguera inventat la bici? Podreu triar una i explicar què passaria si no s'haguera inventat. Al número 5 ens diu pensa en un invent que t'ajude en la teua vida diària. I has d'escriure ací el nom i dir per què és important per a tu. I a l'últim ens diu imagina que inventes una màquina que serveix per a curar malalties, per a curar enfermedades. Què sentiries? Encercla-ho. Tindries por? Alegria? Sorpresa? Tristesa? O no saps com estaries si tu t'inventares una màquina per a curar? Això seria meravellós. Imagina't que t'inventes una màquina per a curar el coronavirus. Com et sentiries? I així ho deixem per avui. Espero que us hagi llegit tot molt bé. I ara continuarem treballant. Una besadeta i fins després.